Alguna gent m'ha comentat que esteu tenint problemes amb l'activitat amb la part 1, concretament els estils de presentació d'esquema 1 i esquema 2. Vaig explicar-vos-ho aquí i serà molt més fàcil. Aquí us demana que heu de modificar dintre de la part 1 sobre plantilles i diapositives mestres. Heu de modificar l'estil de presentació de l'esquema 1 de la plantilla de disseny 2 amb característiques canviant lletres, el tipus de lletra i el color. Això vol dir que si teniu aquestes dues, tenéis les diapositives, però si us aneu a les diapositives mestres, menú visualitza, diapositiva mestra, us heu d'anar a la segona diapositiva mestra, no? Que és aquesta, diapositiva mestra. Aquí, en l'apartat d'estils, cadascun dels nivells dels pics té un esquema diferent. L'esquema 1, l'esquema 2, l'esquema 3, 4. Quan a l'esquema 1 us diu que heu de canviar el tipus de lletra verdana a mida 18 i color marró, amb aquest tipus d'hexadecimal. Llavors ens anirem a editar l'estil de l'esquema 1. Aquí ens anirem als efectes de lletra, primer a la lletra tipogràfica, a buscar el tipus verdana, de mida 18 i color marró. 18 i color marró, que el color marró l'hauríem de buscar en efectes de lletra, color personalitzat i aquí en el nombre hexadecimal. D'acord? Veureu que automàticament us canvia això. En el segon nivell d'esquema, passarà a ser aquest, us diu que l'heu de fer en verdana, negreta i 15. Aleshores ens anem a editar, botó dret del ratolí, editem l'estil, lletra tipogràfica verdana, estil negreta i crec que he dit és 15, sí, 15 i un color verd blavós, en hexadecimal. Copio, me'n vaig als efectes de lletra, color personalitzat, d'acord, ja tinc tots dos tipus i ja tinc tots dos nivells actualitzats, el primer i el segon. No feu cas que realment després hi ha nivells que estan lligats, però no en feu cas d'això. Després, alguns m'heu dit que també, si torneu a fer-ho, ara intenteu crear un quadre de text amb els esquemes en el tipus de diapositiva relacionat amb el vostre patró, inseriu quadre de text i creeu l'esquema. Aquest esquema no surt com vosaltres voldríeu. No us surt en els nivells que heu creat vosaltres. Això és normal. Recordeu que aquests quadres de text que creeu des de zero són quadres de text que no són automàtics, no venen de les diapositives mestres, si els creeu vosaltres. Perquè vinguin de la diapositiva mestra, evidentment, hauríeu d'afegir una diapositiva nova i ara ell hereta el quadre de text de forma automàtica amb els nivells que vosaltres que heu canviat. D'acord? Vinga, doncs espero que això us ajudi una miqueta en aquesta activitat.